el cel brilla igual, ni els núvols dibuixen les mateixes formes. Alça la vista i contempla el sostre de la vida. Reposa inquiet, immòbil, fins que els núvols comencen a córrer al compàs del vent. I en aquell precís moment, el cor de la Costa Brava s'accelera. Que en trossos així més de córrer, com a dalt al pic de l'Àliga, era el tros on t'empenyia per darrere l'esquena i et donava ales, quasi. I, bueno, la putada del vent era el tros de dalt de tot, flaquejava les forces i no tiraves, no avançaves els metres. Corredors de muntanya estem molt acostumats a córrer per alta muntanya també i molt bosc, tapat, almenys jo per allà a les terres que em moc, no? I en canvi aquí tot és més destapat, més aeri, és diferent. Jo anava baixant cap a Cadaqués, quan anava cap a Camp d'Orfeu i anava corriguent i anava mirant el mar i veia aquesta catifa blanca i dius, això és impressionant, jo que sóc de Roses ja m'ha quedat impressionant, doncs imagina't la gent que són de fora i no ho han vist mai, és que és un espectacle això. I això, doncs, jo crec que la gent, doncs, li crida molt i és únic aquí. Al principi anava amb la segona, bueno, amb Paloma, fins abans d'arribar a Cadaqués, que m'he distanciat una miqueta. Després a Cadaqués, quan arriben, han dit que em portava 2 o 3 minuts i bueno, he intentat mantenir aquesta distància, però molt bé, tornaré. O sigui, és una cosa que sempre tornaré.